Vale, com has vist el partit i què t'ha semblat el partit? Doncs el partit... hem jugat bé, hem jugat el nostre joc, dos tocs, bola ràpida, hem buscat molt els extrems, que és el confort que tenim, i això, hem quedat 5-1, podríem haver marcat molts més gols, però el resultat... Com et sembla la temporada? Què esteu fent a la temporada? Molt bona temporada, de moment, i crec que estem donant molt bons resultats a la lliga que tenim, i de moment va molt bé els partits. L'equip, la cohesió de l'equip i tot? Sí, ens portem tots molt bé i ja ens anem coneixent i hi ha moltes bromes entre l'equip i tot està. Molt bé, Jan. Com has vist el partit, Aitor? Bé, a veure, al principi hem començat molt fluixos, però després hem lluitat i hem pogut... Què t'ha semblat l'equip? Com hem jugat? Hem jugat bé, però al principi hem encaixat una mica. Molt bé. Quina valoració poses de la temporada? Un 9. Però en general? Una mica... Tots ho estan bé, però... N'hi ha algun que tira més que altre, però... Potem fer molt. T'acullen i animen la gent del meu equip. Gaudirem de l'espectacle i també farem amics. I si no s'ho creuen, vinguin els partits! La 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 la